Anglès nivell C1. L'adjectiu que més s'utilitza en la llengua anglesa és good, que vol dir bo. I la paraula set en anglès és la que major nombre de definicions posseeix. Amb l'activitat formativa d'anglès nivell C1-1, anglès nivell C1-2 i anglès nivell C1-3, tenim com a objectiu principal que els alumnes consolidin i posin en pràctica les habilitats i competències comunicatives avançades en llengua anglesa, per tal d'assolir autonomia i gestió pràctica d'aquesta llengua i per tal d'expressar-nos-hi i comprendre-la en situacions d'una dificultat alta, centrades en les converses orals i escrites, tant formals com informals. Aquest curs té una durada de 30 hores. Està dirigit a mestres d'infantil i primària, professors de secundària i altres professionals de l'àmbit educatiu. Com la resta de cursos de Som Docents, es realitza un treball 100% en línia i està reconegut pel Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya.